Admirem els ulls és el projecte que fem aquí a Catalunya. Que li hem volgut donar una identitat perquè per nosaltres és un projecte molt important, perquè la Fundació fa altres projectes, aquí local no, fem aquest projecte, i després fem una miqueta el mateix però a Àfrica. A Àfrica i bueno, arreu del món. Vam anar un viatge institucional al Sàhara, en el qual a través de la Fundació Ètnia vam portar tot un projecte solidari de salut visual amb els nens de les escoles. Prop de 500 alumnes van ser revisats i posteriorment a través de l'agrupació Escolta Roc Duró van portar les ulleres a tots els nens que les necessitaven. I el que vam pensar és que aquest mateix projecte el podien portar al nostre territori, a Sant Vicenç dels Horts. Li volíem donar la importància perquè ens hem donat compte que aquí hi ha molta necessitat. Llavors ja de fer-ho cada mes i mig que ho fèiem, ara cada 3 setmanes anem a un centre, i, bueno, i avui estem aquí amb 170 nens, que és la primera vegada que tenim tants nens, i de moment va tot molt bé. El fet de fer-ho en els centres oberts és estar donant l'oportunitat a un col·lectiu, potser al col·lectiu més vulnerable que nosaltres tenim en el municipi. Home, en el nostre cas, la nostra entitat dona l'opció que molts nanos per primera vegada facin una revisió ocular, que no ho havien fet mai, i que aquells que ho necessiten puguin tenir unes ulleres, tenint en compte que amb les famílies que treballem són famílies amb dificultats econòmiques considerables. Per tant, és una opció que nens que necessiten ulleres les puguin tenir. I això, en el fons, també afavoreix el seu rendiment escolar. Avui hem vingut a revisar els nens de Sant Vicenç dels Horts, dels centres oberts de Sant Vicenç dels Horts, i el que li fem és una revisió ocular. Básicamente aquí lo que hacemos son cribajes visuales. Son una serie de pruebas que consisten en determinar la agudeza visual a niños de entre 6 y 19 años y en función de los resultados obtenidos, pues van direccionados directamente a graduar o se les hace una serie de pruebas que determinarán si tienen algún problema, alguna disfunción binocular, algún problema en la detección del color, en la visión estereoscópica. Es básicamente eso. El que no passa, diríem, al cribatge, a les estacions aquestes, passa a veure un optometrista col·legiat. Gracias a Ètnia, pues hemos venido aquí a colaborar, a graduar a los chavales y a los niños que realmente están en edades muy importantes por temas de desarrollo visual. Quan arriben els nens del cribatge, ja m'ho posen bastant fàcil, perquè si porten ulleres ja tinc la graduació, ja en surt si tenen problemes de visió, si tenen problemes de binocularitat, i llavors jo aquí el que faig és ja definir amb les lents la graduació exacta que portaran les seves ulleres. Se'ls revisa, se li fa totes les proves pertinents per detectar si realment necessita una graduació, i en el cas de necessitar, surten aquí i amb el mostruari s'escullen, cada nen s'escull la seva ullera. No,
cop escollit la ullera, ja tenim tres òptiques que treballen amb nosaltres, que li diem òptiques solidàries, del poble de Sant Vicenç, que és multiòptiques, és clar de llum i òptica andorrana, i ells ens faran els muntatges i les entregues. Tothom és molt important en aquest projecte, des de la persona que ens cedeix aquest espai, des dels estudiants que venen de la Universitat d'Optometria de Terrassa, que venen voluntaris, venen estudiants, venen professors, s'involucren molt en el projecte. Òptics solidaris, cada 3 setmanes trobem òptics que venen a passar i deixen de treballar aquella tarda perquè vinguin. Els educadors que acompanyen, ens ajuden amb cada nen. És una acció social en la que estan implicades moltes persones. És una acció muy altruista, muy empática, en la que se puede ayudar a una gran cantidad de niños, se les puede cambiar la vida totalmente. Avui és un projecte superimportant per nosaltres i per la Fundació. Pensa que hi ha molts nens que necessiten unes ulleres, que és la seva primera vegada, que mai ha portat. Llavors, una experiència per ells supercomplicada, no? Perquè passo de no portar ulleres a ser un bitxo raro amb les ulleres. El que fem nosaltres és acompanyar-los una mica, primer, en aquest trànsit de quina és l'experiència i després, sobretot, veure que el portar ulleres és molt beneficiós per ell i que no és un estigma o algo que per ells normalment pels nens ho és. I ja no només per ells, sinó per nosaltres que ens ho passem genial, o sigui, compartim un munt de coses amb ells, ens expliquen les seves històries i a més, molt bon projecte això, sí, sí. I es tracta de col·laborar amb l'aportació dels alumnes de la facultat i professorat també de la facultat, doncs bé, a revisar aquests nanos i perquè ens trobem algunes necessitats que sembla ser que podem donar un cop de mà. A vegades, quan tenim tot un grup d'alumnes a la classe, no ens adonem que un alumne no acaba de seguir el ritme i sempre mirem que pot ser per un problema més cognitiu i en canvi, no som capaços de veure, o no som nosaltres, els docents, els professionals, de veure que darrere d'aquesta mancança que pugui tenir a nivell educatiu hi ha un problema de salut visual. Per tant, és importantíssim que aquestes revisions es puguin dur a terme. És una experiència, generalment, quan fas voluntariat, la gent diu que jo dono molt a la resta de gent. És fer un voluntari per la resta de gent, no? És altruista. Però, de fet, és una simbiosi entre les dues parts. Veig el resultat, veig aquesta canalla que t'ho agraeix, que posa cara de satisfacció quan els hi dones una mica d'atenció i aquí estem. Estuvieron comentando los profesores, nos comentaron en qué consistía, así principalmente, y bueno, tanto yo como unos compañeros accedimos la primera vez y vimos que era una labor social estupenda y hemos repetido la mayoría varias veces. Formo parte de un proyecto en el cual das la vista a alguien que no podía tenerla solamente por un tema económico. Sí, donar-los solucions als nens i cada cop que anem tothom ens obre les portes i és molt receptiu i, clar, és fantàstic.